Des que el món és món, la terra, l'aigua, els boscos, les plantes, els animals i les persones, hem sabut conviure milers i milers d'anys en un equilibri perfecte. Un equilibri natural tan savi com fràgil, que ens diu que entre la natura i nosaltres, els oblits, els focs, els motors i els actes incívics, no hi caben. Descobreix l'equilibri entre gaudir i protegir a espaisnaturals.cat.